escric damunt la porta quan surto bona nit. Comença un nou cicle de concerts al Castell de Canals de Valldoreix. El Castell de Canals s'enamora i crea moltes il·lusions. Il·lusions que tenim tots plegats, a l'equip de govern, evidentment, per tirar aquest projecte endavant. Però el més important, com avui, aquesta il·lusió que generen tots vostès, tots vosaltres, que ens esteu acompanyant des del primer cicle fins avui al tercer. I el primer concert és el de Judit Neddermann i el Quartet Brossa, amb cançons del disc Viatge d'hivern de Franz Schubert. Cançons noves que permeten revisitar clàssics de fa 300 o 30 anys, trencant les barreres de gèneres i estils i acompanyades d'una càlida veu. But it's so hard to dance that way when it's calm and there's no music, when your hometown is far away, but inside the head there's a song that's playing, a song. El cicle ha estat un èxit, amb totes les localitats exaurides. Les properes sessions del cicle seran el dia 11 de juny amb l'Orquestra de Cambra de Terrassa 48, el 18 de juny amb Joana Serrat i el 25 de juny amb Camerata 21. Gracias.